Dorotea de Chopitea, Carme Carr, Dolors Monsardà. Tres dones de diferents èpoques vinculades a Sarrià i que d'una manera o una altra van contribuir a la lluita pels drets de les dones i a la història del feminisme. Dorotea de Chopitea va ser una dona extremadament religiosa. Va viure a mitjans del segle XIX. El seu cos descansa a la parròquia Maria Auxiliadora de Sarrià, al costat de les escoles professionals de Salesians que ella va fundar. Va treballar, sobretot, per millorar l'educació de la dona. Emprèn una sèrie d'accions per afavorir el que podien dir-ne l'emancipació de la dona. I aquesta començava, doncs, evidentment, en que poguessin tindre escoles on educar-se mínimament. Es pot dir que va morir, certament, havent entregat tot el que tenia per obra social a la ciutat de Barcelona. Escriure per a la dona i que els meus escrits poguessin ser-li d'alguna utilitat, moral i material. Veus aquí els meus ideals literaris. Així descrivia Dolors Monsardà la seva obra. Va ser la primera dona en escriure novel·la a Catalunya, quan a les escriptores de l'època pràcticament només els permetia fer poesia. Però, a més, també va ser una gran defensora dels drets de la dona treballadora, sobretot del gremi de les cosidores i aquelles que treballaven per a la indústria des de casa i per peça. Una de les grans virtuts de la Carme Carr, de la Dolors Monsardà, és posar de relleu aquesta forma de discriminació laboral i dir que això s'ha d'acabar, perquè això el que fa és incrementar la precarietat de la dona i el que fa és relegar-la a un aïllament absolut. Dolors Monsardà va ser de les primeres en defensar públicament l'autonomia de la dona. A la seva novel·la Montserrat, la protagonista és una dona soltera molt capaç de portar les regnes de la seva vida. Ella vol una dona educada, il·lustrada, culta i amb capacitat de poder viure sense cap dependència d'un home. Monsardà va col·laborar a la revista Feminal, que va crear i dirigir Carme Carr. Des d'aquest altaveu, Carr va posar de relleu el dret de les dones a l'educació, la professionalització i a ser ciutadanes de ple dret. Jo crec que aquest és un dels punts bàsics d'ella, és a dir, mostrar i posar en relleu i donar valor justament a aquestes dones que es professionalitzen en tots els sectors. Per tant, és trencar un arquetip de que les dones només estaven a l'espai domèstic. Feminal és actualment una eina indispensable per conèixer les personalitats femenines de principi de segle a Catalunya. Això és el feminisme d'aquell moment, d'una època. Doncs d'alguna manera, sense la història de les àvies feministes, a qui representaria Dolors Monsardà, doncs el feminisme posterior doncs no hauria fet camí.